bones, em dic Jordi Sargatal, i l'any 82, és a dir, fa 35 anys, en aquell moment com a president de la IAEDEN primer i després també com a director del Parc dels Aiguamolls, em va tocar muntar els primers campaments. Els primers, el 82, els van fer al Banyà, amb en Jordi Pujades, professor de Figueres i amic, i soci de la IAEDEN en aquells moments, i també amb tot de monitores de Torroella de Montgrí. Des de llavors s'ha muntat cada any i això ha fet que moltíssima gent, jo crec que milers de persones, hagin anat en aquests campaments i encara m'emociona ara anar pel país i trobar gent que et diu jo em dedico a temes ambientals o estic tan conscienciat. Tot va començar un dia als Aiguamolls en uns campaments que vau muntar vosaltres com a IAEDEN i com a part dels Aiguamolls i després també com a APNAE. Doncs tota aquesta gent que ha quedat tocada per la natura han respost en allò que en dèiem, aquella disciplina que vam muntar als Aiguamolls, que és la seducció ambiental, de com quedar tocat després d'uns campaments, veient voleiar les cigonyes, els ànecs, les daines, etc. D'això en dèiem seducció ambiental, que és quan la gent queda realment tocada per la natura. Això és emocionant i espero que el proper 7 de maig ens trobem tots en aquest objecte del nostre amistat, que són els Aiguamolls. Fins aviat.